Molt bona nit. Benvingudes, benvinguts a l'esperat debat de les eleccions musicals del 2023. Estan a punt de presenciar un esdeveniment històric. Les formacions que avui debatran es disputen l'alcaldia musical dels propers 500 anys. Després de mig segle amb lluites històriques entre clàssics i moderns, s'obre camí a un nou lideratge en la música contemporània. Classes virtuals, intel·ligència artificial, microtonalitat o reggaeton són alguns dels nous reptes que es planteja la política musical actual. Donem pas al debat. Bona nit, candidates, candidats, alcaldables al govern musical. Són aquí per debatre sobre el futur de la música. A la roda de premsa ja van presentar les línies generals de les seves formacions, així que avui té lloc el debat. Comencem amb el bloc de polítiques socials i culturals, especialment musicals, esclar. Com millorarien la qualitat de vida de la població musical i la dels músics? Que comenci el debat. Nosaltres ajudarem molt els músics, sobretot els músics que han de tocar instruments transpositors, perquè si no estàs en do, actualment has de fer tot un procés de transcriure partitures. Amb el nostre sistema només s'haurà de posar d'acord i ja està. Sí, però vostè pensa, les neurones que crema a la societat, estudiar hores i hores i hores, amb lo fàcil que seria eliminar les alteracions, amb lo fàcil que seria eliminar les partitures. Us esteu liant i esteu buscant masses complicacions on no hi ha cap problema. Crec que l'important de la música és viure-la i gaudir-la, i crec que és una cosa que tenim. Però si vols eliminar les partitures, aleshores totes les cançons, totes les sonates i totes les cançons més antigues no serien conservades fins ara. No, justament estic parlant de fer-ho de cara a un futur, perquè ara estem entrant a una altra era digital on es conservaran molt millor les gravacions a les partitures. Estem matant molts serves amb això, i crec que això que és una cosa que el nostre futur, que el futur dels nostres fills i de tot, els importa molt. I a nosaltres també ens hauria d'importar molt. No volem més serves. Doncs es poden fer partitures digitals. Es poden fer gravacions digitals. I què en pensen vostès tres? Caldria abolir el paper, les partitures, els arbres? ho abolim tot, partitures i alteracions. Estic d'acord! Inversions! I de fora! Alcaldable, sisplau, una mica de serietat. Estan debatent el futur de tota la població musical. Però esteu carregant segles i segles d'història. Exacte, segles i segles d'evolució que ens han portat a les Doncs noves tecnologies. això jo Tornem tenim a la aquests segles. A la prehistòria, està proposant de tornar als orígens? De tornar a fer música amb pals i pedres? Si ho he entès bé, en un intent de facilitar l'accés de la població a la música, parlem-ne. Vostè no veu que serà més complicat pels humans entendre això que està dient vostè, de sense sostinguts i bemols? Jo no penso tocar més partitures, jo no penso agafar això. I està en tot el seu dret, però torni, sisplau, continuïn amb el que estaven dient. Estàs reduint la música, ens estàs privant del dret de la música. Però si tu vols entrar al món musical, sí, ha de poder entrar tothom, tota la nostra societat. Estàs dient que una altra persona no pot entrar al món musical si hi ha sostinguts i bemolls? Sí. O sigui, Sí, no? Sí. Bé, sembla que vostès tres s'entenen en ideologia, però blues i poem no pensen igual. Però és que no veieu que el que està dient vosaltres tres d'eliminar sostinguts bemols, eliminar inversions i baixos i treure notes de l'acord, bàsicament el que esteu fent és reduir la música. exacte, és Esteu reduir. reduint possibilitats harmòniques. Però no esteu simplificant. És més fàcil esteu estudiar. traient Exacte. una necessitat. És el moment de canvi. És el moment de Però per canviar. què seria el moment de canvi? Innovació. Com Però a Cremona veure, diu. vostè el que volia era eliminar notes dels acords. Per exemple, si vostè elimina notes dels acords, si treu la sèptima dels acords, ens està deixant amb molts menys tipus d'acords dels que hi ha actualment. Exacte. I això ens deixa amb molts menys gustos i amb moltes menys sensacions de les que hi ha. Ara mateix tu pots fer una cançó que et porti des d'una tristesa molt profunda a una alegria molt vívida. Doncs també es podria fer amb tren, veritat? Exactament. És molt més difícil fer-li sentir una persona d'aquestes formes i d'aquestes maneres com està fent ara la música mitjançant 3 notes que fent-ho amb els quadríades, unes extensions, és molt millor això. Perdoneu, però la música més simple és la que té més èxit.
tots els temes famosos són amb els graus 1, 4, 5, 6. Ja està. Però invertits i Veritat, en veritat. producció de veus. I són quadríades. Exacte. O no. O no. No tenen per què ser Qui quadríades. A veure, aquí qui porta la veu cantant? El partit blues almenys està simplificant, no està reduint. Sí, està reduint les música. partitures. Nosaltres com a perdona? músics volem explorar nous horitzons, noves Exacte. idees, Mira, vostè noves pensa. formes de pensar. Ens esteu tancant Vostè un món de pensa. possibilitats. Si votem el teu partit, aleshores... O sigui, la societat, molt poques persones, un grup reduït, podrà aprendre harmonia de lo Precisament, si voteu complicat el que meu serà. partit, serà molt fàcil aprendre l'harmonia. I un minut, en el cas de que hi hagi un grup més reduït de gent, seria alguna cosa dolenta? Perquè Sí. el grup de gent seria de millor Sí. qualitat i oferiria millor música. No, però... Què és millor, qualitat o quantitat? Bona pregunta, candidata Evi. Quantitat. Quantitat. En això tampoc no es posen d'acord. I justament el que fem eliminant aquest tipus de coses és restant-li qualitat i sumant-li més quantitat de gent. Doncs A veure. tothom ha de tenir el dret a estudiar música, Tothom té el dret a harmonia. estudiar música. No, Sí, però Però més fàcil. una carrera musical de tota l'ESO i batxillerat val molts diners. En canvi, amb 1 o 2 anys ja es podria assolir l'objectiu sense haver d'invertir tant Ara sí que parla d'inversió. un objectiu Aleshores, igual. el que es pot fer és Ben que dit. estudin... Aleshores, el que es pot fer és que estudin una forma reduïda de l'harmonia, Exacte. com per exemple sensibilitat i coses d'aquest estil, i la gent que vulgui aprofundir més i aprendre realment tota l'harmonia, aprendre coses més complexes. Exacte. Discutible. A més, crec que la carrera la podries treure en 1 o 2 anys si no existissin les partitures directament. Aleshores, tornem al tema de les partitures. Lectura o oïda? De quin costat estan? Imagineu-vos passar d'aquestes partitures lletges i antiquades, horribles, què són això? Formigues? Què són? Què és No, això tan estrany? són A passar partitures, directament a papers, com s'ha fet colors, tota la vida. a colors, no que D'acord, s'arriba de forma estic ideal. d'acord. Si traiéssim els baixos i les inversions, seria molt més fàcil treure els temes d'oïda i no hauríem d'estudiar tant per aconseguir el mateix objectiu. Així ens seria molt més fàcil treure les partitures. No? Perdona, les inversions ens donen a una molt, o sigui, ens faciliten molt més a la gent que toca el piano, sobretot, Exacte. aprendre cançons, per exemple. I I els hem d'estar baixos? movent la mà així tota l'estona. I I els els baixos baixos? literalment li donen nom, li donen nom i cognom Exacte. a l'acord. Les Li donen la sensacions. sensació, és tot. I vostè què en pensa, candidata del Trenot? Com hauríem d'orientar l'estudi? Deixem d'estudiar. Notes fora. Una nota, 2 notes, 3 notes. Què més dona? Facilitem l'estudi. Així és. Vostè Esclar, està complicant l'estudi. No estàs No, facilitant no. l'estudi. reduïm la carrera musical. El que Esclar no que té sí. sentit és no tindre partitures. Però que Hem li estem complicant la vida als d'aprendre músics. sensibilitat d'oïda. I justament és això el que ens va Justament treure és millor. el que no volem. Aquí hi ha molta tensió. Mirem de reduir els cromatismes. Nosaltres ens centrem en l'estudi. Prou i prou. Això és una falta de respecte cap als nostres partits. No. Però que no veieu que us esteu estancant vosaltres en una Exacte. política completament de Una dretes. pregunta, una pregunta, què esteu buscant? Què esteu buscant realment? Facilitar l'estudi, ho hem dit des Sí, del No, estudiar s'ha acabat. reduir els anys que s'estudien. Aquesta Exacte. societat... Això n'he tingut ja en té prou. Candidat del POU, sisplau, pari de donar la nota i torni al debat. Però que loco. Senyor candidat, no plori, no pateixi, ara torna. Què busqueu aquí realment? Això vostre és imperdonable. Viure la música o aconseguir més diners? Exacte. Aconseguir més diners. La política es basa en la Silenci. la política es basa en la Silenci de Blanca. Què dic? Silenci de Rodona en punt. Prou! Gaudir del que realment sentiu. Exacte. Però i aquest disrespect? Mira, Bé, anem tancant ja aquest debat. Com resumirien el seu partit en una sola frase? El missatge que vol transmetre el Partit Obrer Unificat Marxista, musical, és que, com que tots parlem el mateix llenguatge, doncs que el poble es posi d'acord i que lluitem per un govern del poble. M'agradaria que hi hagués harmonia entre les diferents formacions polítiques.
M'agradaria que anéssim tots a una i tots seguíssim el mateix compàs. El que jo vull és seguir endavant i no perdre mai el ritme. El que hem de fer és cantar tots en el mateix to i afinar les nostres diferències. Bé, doncs donem per finalitzat aquest debat. Moltes gràcies per haver-lo presenciat. Esperarem amb molts nervis els resultats durant els propers dies. Com sempre, els deixem amb l'anàlisi d'en Xavier Graset. Bona nit. Que tinguin molt bona nit.